Des de petita vull ser cantant. Però que això sigui part de la meva vida. Faig cant des de fa 4 anys i toco 4 instruments autodidactament. El que passa avui no és el final de res, sinó el principi de tot. Fa poc realment que vaig començar pues, així a ensenyar que canto i tot això, perquè sempre he cantat. Faig música des de petita perquè és el que li vull dedicar a la meva vida. Li agradi que ho escolti i a qui no, doncs que no ho faci.